Us vull parlar dels bisells, els Diver, de color plata. Abans no els podia ni veure, tu. I els que més m'agraden són els que fins i tot la numeració, aquestes fites que tenen marcat, també no tenen cap tipus d'altra coloració que no sigui la platejada. Únicament li trobo una explicació, que va directe a barrat. Si la capsa és d'acer, habitualment d'acer inoxidable, d'aquest color plata, va directe, fes-m'ho plata, ja està, continuem, pel dret, sense soroll, ja està fet. Vinga, tranquil·litat. I això és el que em dona. Abans em semblava una aberració de disseny i ara trobo que és un plus d'equilibri que dona a la peça. Ja està. Tan sols era comunicar això. Passeu bon dia.